L'investigador de la URB, Àlex Arenas, posa en dubte que el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre puguin passar a la fase 1 de desconfinament. En uns minuts escoltem quins arguments reforcen aquesta teoria. Reus celebrarà un Sant Pere sense tronada ni actes multitudinaris. Tot i adaptar-se als condicionants de la pandèmia, la festa mantindrà el pregó d'inici i la cerimònia de les tres claus, això sí, sense públic presencial. La Diputació de Tarragona aprova les bases del Pla d'Acció Municipal per als pròxims 4 anys, destinant 85 milions d'euros, dels quals 21 s'invertiran aquest 2020, una xifra que suposa el doble del que es volia destinar abans de la pandèmia. I l'atleta Abdessamad Ouguelfen ja pot exercitar-se a l'exterior, com fan tots els esportistes d'alt rendiment en aquesta fase 0 de desconfinament. El més curiós és que aquesta etapa li ha coincidit amb el Ramadà. Bona nit i benvinguts al Notícies. La demarcació de Tarragona registra un petit repunt de víctimes mortals per coronavirus en les darreres hores. Segons comunica el Departament de Salut, 11 persones han perdut la vida per culpa d'aquesta malaltia, un fet que eleva el total de morts a 395. Els casos positius també segueixen pujant en aquesta ocasió, amb 29 casos nous d'un total actual de 2.046 malalts per Covid-19. En el cas de sospitosos de patir la malaltia, recordem, persones a qui no se'ls ha fet la prova ja en són 12.519 després de 769 sospitosos. L'apunt positiu és que les altes hospitalàries també continuen pujant, amb 25 durant aquest dijous, d'un total de 971 des de l'inici de la pandèmia. Seguim amb la mirada posada en el món sanitari. La pandèmia d'aquesta crisi també que està provocant, perquè l'epidemiòleg i investigador de la Universitat Rovira i Virgili, Àlex Arenas, considera que la demarcació de Tarragona no estaria preparada per iniciar les fases de desconfinament. En aquest sentit, recorda la manca de testos de detecció de Covid-19, així com la necessitat que la ciutadania segueixi prenent les mesures de seguretat adients. L'investigador Àlex Arenas posa en dubte que el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre puguin passar a la fase 1 de desconfinament. Subratlla que els efectes de les primeres accions, com deixar sortir els infants o permetre que es pugui fer esport al carrer, són uns passos dels quals no es veuran els efectes fins al cap de dues setmanes. Preparats, sincerament, no ho estem. Perquè nosaltres necessitàvem algunes eines per desconfinar-nos. Una d'elles, com sabeu, és el test. Tenim molts tests que puguin detectar aquests malalts asimptomàtics que podrien estar infectant i que, evidentment, si nosaltres comencem a desconfinar, la infecció pujarà. Aquesta eina no la tenim. L'altra eina que tenim és l'ús de mascaretes i distància social, perquè no hi ha res més. De fet, l'investigador considera que la mobilitat de les persones ha estat el principal difusor de la malaltia. Creu que la ciutadania de la demarcació ha actuat correctament, però no obstant això, recorda que la regió és molt turística i es podria donar un elevat moviment de persones a segones residències quan es comenci la desescalada. És simplement conseqüència de les nostres accions, no hi ha res especial. Vull dir, a Terres de l'Ebre és una zona que, quan es va fer el confinament, no tenia una mobilitat elevada d'altres regions, perquè ja la gent no es podia moure, etc. I Terres de l'Ebre no havia estat afectat. De fet, és que cap regió hagués estat afectada si no haguessin importat casos d'altres regions. Arenas insisteix que el desconfinament depèn del comportament dels ciutadans i no de les autoritats. Fa una crida a no perdre el respecte a la pandèmia. És veritat que el nombre de gent que ha passat la infecció, que ens desvetlla el model, seria baix, seria d'un 2, un 3%. Això vol dir que molt poca gent ha passat la infecció. Això ens posa en una bona condició, diguéssim, de manera interna, però també en una situació molt delicada, perquè sí, arriben casos com que bàsicament tothom estaria susceptible, la probabilitat de contagi és molt elevada. Hem de continuar amb moltíssima alerta i prudència, perquè el que ens queda, jo ja ho vaig dir diverses vegades, és el més difícil. Recorda que el nombre de persones asimptomàtiques encara és molt elevat.
I les conseqüències d'aquesta pandèmia i la conseqüent crisi sanitària no s'aturen, i és que Reus celebrarà la festa Major de Sant Pere de manera confinada, adaptant-se així a la situació per evitar posar en perill la salut de les persones. El programa manté aquells actes més solemnes, com el pregó d'inici o la cerimònia de les tres claus. Això sí, de manera telemàtica. D'aquesta manera, el consistori ha decidit suspendre tots els actes massius, com concerts, cercaviles i fins i tot la tronada. L'Ajuntament de Reus no renuncia a la celebració de Sant Pere i, davant la incertesa i els canvis constants, assegura que la festa major de la ciutat se celebrarà en la data marcada, però adaptant-se als condicionants de la pandèmia. Els actes multitudinaris, que poden generar aglomeracions de persones, han quedat totalment suspesos, com és el cas de la tronada, un acte essencial en el programa de la festa que, després de les diferents valoracions, s'ha decidit deixar fora d'aquest Sant Pere 2020. En aquest cas, el que teníem era tota una sèrie de pros i tota una sèrie de contres i que, per tant, havíem d'anar valorant. Teníem diferents alternatives, també, no només per l'aplicació d'una tronada, diguem-ne, quotidiana o natural, sinó altres escenaris, altres maneres de dibuixar aquesta tronada, però el que hem vist és que, en qualsevol dels casos, pesaven molt més els contres que no pas els pros, especialment amb l'equip de Reus Cultura, que ha pensat que probablement l'única manera d'assegurar tant la salut com la seguretat de les persones i de reequilibrar aquesta situació era no donar a terme la tronada. Amb el propòsit de mantenir aquells actes més emblemàtics de la festa, el govern ha decidit incloure en la nova programació el pregó d'inici de la celebració o el lliurament del tro de festa. De la mateixa manera, telemàticament, també es mantindrà l'acte simbòlic de la cerimònia de les tres claus. Altres propostes, com el concert de gralles o la música de la banda major, també formaran part de la programació que tocaran sense públic presencial. Així doncs, Reus celebrarà un Sant Pere confinat, en què l'estalvi generat, tal com expliquen des de la Regidoria de Cultura, anirà destinat al Pla de Reactivació Econòmica de la ciutat. I obrim la mirada al territori perquè la Diputació de Tarragona ha aprovat aquest divendres en un ple telemàtic les bases i la convocatòria del Pla d'Acció Municipal, una eina política i econòmica de fins a 85 milions d'euros per als pròxims 4 anys. Es tracta d'un document que ha de servir per dinamitzar econòmicament els municipis del territori. De fet, en un principi s'havia plantejat de destinar 10 milions d'euros per aquest 2020, però amb la nova realitat pandèmica per la tessitura del coronavirus s'ha decidit ampliar-la fins als 21 milions d'euros. Així doncs, els municipis del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre tindran fins al 30 de juny per demanar ajudes per aquest 2020 i també per als propers 4 anys. Una eina que ha estat aplaudida per la gran majoria de municipis, atenent que serà una injecció de diners que permetrà resoldre aquelles necessitats més urgents del dia a dia. Recordo que inicialment el PAM del 2020 ja hi havíem pressupostat 10 milions i avui, amb la modificació de crèdit que també hem aprovat en aquest ple, hi hem afegit 11 milions més. Per tant, hi haurà 21 milions per aquest 2020 per al conjunt de tots els nostres ajuntaments, que els hi permetrà fer tota aquesta despesa, com deia, tant corrent com d'inversions. Tindran temps per presentar les sol·licituds per aquest 2020 fins al 30 de juny i també per presentar la seva planificació quadrianal, i nosaltres tindrem temps per resoldre i notificar per aquest 2020 el 30 d'octubre. Per tant, totes les eines de la Diputació al servei dels nostres municipis. I ara ens fixem en l'àmbit laboral, perquè Port Aventura fa un pas endarrere i no para el complement salarial de l'ERTO als seus treballadors. Així ho ha denunciat aquest divendres Comissions Obreres a través d'un comunicat on lamenten la manca de compromís per part de la direcció de la companyia. A finals de març, la secretària general del sindicat de Port Aventura, Mariluz Guillamón, es mostrava satisfeta en una entrevista a Canal Reus per haver aconseguit un acord amb l'empresa en què es garantia que els treballadors rebessin un 90% del sou. Ara, segons Comissions Obreres, la companyia es desdiu d'aquesta decisió i busca deixar sense complement salarial el 80% de la plantilla.
I no deixem de parlar dels ERTO, perquè aquest divendres la ministra de Treball, Yolanda Díaz, ha anunciat l'acord aconseguit en una taula de negociació amb els agents socials en què es prorroga les actuals condicions per poder acollir-se a un expedient de regulació temporal d'ocupació per força major fins al 30 de juny. Així doncs, les empreses afectades per un ERTO que no puguin reiniciar la seva activitat continuaran en situació de força major com a màxim fins a finals de juny, tot i que no es descarta una nova pròrroga. Des del govern espanyol asseguren que es crearà una comissió tripartida per fer un seguiment de la situació i decidir quins sectors necessitaran ajudes un cop s'aixequi l'estat d'alarma el pròxim 24 de maig. D'altra banda, la Cambra de Comerç de Reus, juntament amb els Consells Comarcals del Baix Camp, la Conca de Barberà, el Priorat, la Ribera d'Ebre i la Terra d'Alta, així com també els ajuntaments de les capitals d'aquestes comarques, ja han donat el primer pas per unir esforços i lluitar plegats contra la crisi econòmica provocada per la Covid-19. I ho han fet a través de la iniciativa impulsada pel Consell General de Cambres de Catalunya que cap empresa tanqui. Una iniciativa que té com a objectiu impulsar i alinear els territoris i les connexions de suport al teixit productiu davant dels efectes de la Covid-19. Des de l'ens cameral, reusencs han exposat el conjunt de mesures que s'adoptaran, com la digitalització dels certificats d'origen i de diversos serveis i tramitacions, així també la formació online i l'assessorament integral per a qualsevol casuística que hagin d'afrontar les empreses del territori. El món local és vital en aquests moments. L'acció de proximitat, i per això s'han demanat al govern central que sigui flexible en les restriccions de la despesa pública dels ajuntaments, que es puguin gastar els remanents i fins i tot endeutar-se per injectar liquiditat, ajudar les empreses, pagar els proveïdors, mantindre plantilles i ajudar la realitat social que és dura després d'haver sortit del problema sanitari. I a punt d'acabar la fase 0 de desconfinament al Camp de Tarragona, avui ens fixem en algunes de les curiositats que es viuran fins aquest dilluns. Ens centrem en el cas de Vinyols i els Arts i Cambrils, que comparteixen termes municipals. Després de la polèmica de les zones blaves de Vinyols i els Arcs i Cambrils, que va provocar maldecaps a més d'un conductor aquest passat estiu, el desconfinament ha tornat a ser un pou de dubtes per a aquells veïns que viuen en carrers que pertanyen al municipi veí. I és que aquesta és la realitat amb la qual conviuen vinyolencs i cambrilencs des de fa anys, ja que el terme municipal de Vinyols arriba fins al casc urbà de Cambrils. Una situació que en temps de desconfinament provoca confusions, ja que el poble de Vinyols compta amb menys de 5.000 habitants i, en canvi, Cambrils en té més de 30.000. Aquest escenari divideix la manera en com s'ha viscut la fase 0 en els dos nuclis. Per una banda, la ciutadania cambrilenca ha pogut sortir al carrer seguint unes franges horàries concretes, mentre que en el cas de Vinyols, aquestes no hi han estat, al considerar que es tracta d'un municipi molt petit, i d'aquesta manera tenen llibertat a l'hora de passejar o fer esport de manera individual, encara que únicament ho poden fer per la zona que correspon a Vinyols. Ara bé, què passa amb la prohibició que existeix de canviar de terme municipal durant la fase 0? Doncs que es converteix talment en un trencaclosques, ja que Vinyols està plenament integrat en el mapa urbà de Cambrils i quasi sense adonar-nos-en, estem canviant de municipi girant una cantonada o altra, o fins i tot seguint el carril bici que travessa els dos termes. Situació idèntica a la que passa quan es va comprar en aquest supermercat, molt proper a una de les entrades principals de Cambrils, però que sobre la cartografia es troba en terreny vinyolenc. Més enllà de Vinyols, però, Cambrils limita amb altres 5 municipis, com són Salou, Vilaseca, Riudoms, Mont-roig del Camp i Montbrió. Només en aquest darrer poble trobaríem la mateixa problemàtica, ja que la seva població no arriba als 5.000 habitants. Malgrat això, hauríem de passejar fins al Parc Samà per trencar la llei tal com està concebuda a dia d'avui. I canviem de qüestió perquè els professionals que es dediquen a la nutrició i la dietètica posen èmfasi en la necessitat de comptar amb uns hàbits saludables, malgrat el confinament, per evitar futurs problemes de salut. Davant els informes que assenyalen l'increment de consum d'alcohol a casa, posen de manifest els perjudicis que pot comportar aquesta acció no només pel que fa a l'organisme, sinó també per l'entorn. El confinament no és excusa per desatendre una dieta saludable. És el que defensa el col·lectiu de nutricionistes i dietistes que, davant les informacions poc veraces que corren per les xarxes socials, alerten dels perills que representa adoptar una sèrie de mals hàbits alimentaris. En el cas que quedem contagiats, sí, entrarem en quarantena, pot ser que estiguem, per exemple, en una resident o bé en un hospital. Nosaltres haurem de seguir les recomanacions de l'equip mèdic del centre.
una persona que no estigui contagiada, la seva alimentació no ha de variar massa del seu dia a dia. De fet, el que s'està recomanant és que, com a punts claus, que s'estructuri un menú setmanal, que s'estructuri molt bé la compra amb aliments saludables, que hi hagi un alt consum de verdures, d'hortalisses, de cereals integrals, de llegum, de productes rics en proteïna de qualitat, com la carn, el peix, els ous, junt amb conserves, per no estar a la setmana cada 2 per 3 anant a comprar i augmentant el risc de contagi. En aquest sentit, posen de manifest un altre aspecte important a tenir en compte, el consum d'alcohol. Un estudi del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació alertava que la compra de begudes espirituoses havia crescut al llarg de la 4ª setmana d'estat d'alarma. Més enllà del risc per a la salut que aquest fet pot comportar, els professionals remarquen el perill que pot representar a escala social. S'està consumint en horaris diferents, creant encara més mals hàbits, i a més, el fet de consumir-lo a casa també d'alguna manera fa que els nens, els més petits de casa, s'habituïn a veure com els grans de casa consumeixen més quantitat de vi, més quantitat de cervesa. L'alcohol és molt difícil de defensar nutricionalment i per ara la recomanació general és com menys millor. Per tot plegat, recorden que tot i el confinament no es perdin els hàbits alimentaris sans per evitar problemes de salut en un futur a curt i llarg termini. L'atleta reusenc Abdeslam Tuquelfen ja torna a entrenar a l'aire lliure després de gairebé 2 mesos exercitant-se a casa seva. La rutina ha canviat radicalment des de l'inici de l'estat d'alarma i la tornada progressiva a la normalitat ha coincidit amb el Ramadà. Avui coneixem com és el seu dia a dia. Tot i que es troba en un dels seus millors moments de forma, Abdeslam Tuquelfen haurà d'esperar fins a l'any que ve per disputar les competicions que tenia previstes per aquest 2020. Fites tan rellevants com són els Jocs Olímpics de Tòquio o el Campionat d'Europa d'Atletisme de París. El del Magreb, reusenc des dels 6 anys, s'havia proposat aconseguir la mínima olímpica a la prova dels 5.000 metres abans d'aquest estiu, però la pandèmia del coronavirus li ha frenat totes les expectatives. Tot i que ara tindrà més temps per preparar-se, assegura que no ha perdut la forma, ja que s'ha entrenat a casa durant aquests 2 mesos. Aquesta temporada era bastant especial, no? Perquè, el que dèiem, els Jocs Olímpics allà al davant i intentar arribar en un estat de forma i poder fer la mínima, no? I teníem la intenció de buscar la millor manera tant a l'altitud com al nivell del mar per buscar, d'alguna manera, pues, arribar a fer la mínima. Ara, la fase 0 del desconfinament li permet a Tuquelfen poder sortir a l'exterior a exercitar-se durant tot el dia, però l'atzar ha fet coincidir aquestes dates amb l'inici del Ramadà. Surt a l'exterior 2 hores a la tarda i celebra aquesta celebració amb devoció, sabent, a més, que no suposa cap impediment pel seu estat físic, ja que perd pes i això el beneficia. Tots els anys que ho he fet m'han anat molt bé. Inclús el mes del Ramadà és quan millor estic de forma, perquè només faig una sessió d'entrenament, la faig bastant bé, bastant completa, i a l'acabar el Ramadà és com si fos un plus, tant a nivell emocional com a nivell físic, ajuda, perquè després ja pots tornar a menjar una mica més i això fa que tinguis més energia. Tot i que no sap quan podrà tornar a la pista, Abdeslam ja planteja aquest 2020 com un any de transició i diposita les seves esperances en un 2021 que li pot canviar el seu futur professional. I avui volem viatjar fins al país veí, fins a França, per conèixer com estan donant a terme el desconfinament. Ens ho explica el veí de Pratdip, Jordi Escrivà. Em dic Jordi Escrivà, estic vivint ara mateix a París. Farà cosa de 5 mesos que vaig arribar a França i estic treballant en una tenda de roba. Aquí a França es va començar a detectar casos cosa de gener, finals de gener, principis de febrer. Quan ja es va posar la cosa sèria va ser a partir de la primera quinzena de març, que ja el diumenge ja va sortir el president dient que tots els comerços no essencials quedarien tancats fins a nova ordre, i a partir de la setmana següent, de 3-4 dies després, ja va
sortir que estàvem en estat d'urgència sanitària. Significa que no podem sortir de casa, òbviament, com a tot arreu. Només poden sortir al carrer la gent que treballa en sectors essencials i també podem sortir en cas de que haguem de cuidar d'algú, que haguem d'anar per convocatòria judicial o a fer la compra. També, a més, aquí des del principi ja sí que ens van deixar sortir una estona cada dia a fer una mica d'exercici, a prendre l'aire, doncs, a passejar. Aquí han començat ja a sonar les veus del desconfinament. Es faran en colors, a diferència d'Espanya, que es faran fases, aquí ho farem en colors. Serà verd, groc i vermell. En cas de que un departament, que és la comarca, la presència del virus continuï sent molt alta o es continuï desplaçant molt ràpid, continuarà en vermell, així fins que no remeti. Això s'entén que continuarà fins al juny, però el que és l'estat d'urgència sanitària s'allargarà fins a juliol. Sí que s'ha arribat a una situació quasi límit de col·lapse sanitari, és a dir, hi va haver un moment, diria que mitjans d'abril, es van haver de repartir malalts, el govern va posar TGVs a diferents regions, sobretot provenients de la regió parisina i del Gran Est, que és la regió que toca amb Alemanya. Es van enviar cap al que és Bretanya, cap a l'Atlàntic, i també es van enviar cap a Bèlgica, Luxemburg i Alemanya. El teletreball a França sí que s'ha adoptat bastant bé. És més, el govern també ho incentiva molt, que es continuï així un cop s'acabi el confinament. La resta de treballadors que no podem treballar a distància, com és el meu cas, el govern cobreix sí o sí el 84% de la nòmina. Tots els treballadors que no puguin treballar a distància, el teletreball, doncs ens cobreix el 84% de la nòmina. Aquí, ara, el dia 11, doncs ja tornarem a obrir la botiga. El tema provar-se roba en botiga no serà possible, que això queda descartat. La resta, doncs, que a més de que ens donaran mascaretes i guants i gel desinfectant i tot això, doncs, intentaran continuar més o menys la normalitat. Sí que posaran restriccions a l'hora d'entrar, però en principi no hi haurà el sistema de cita prèvia. És a dir, cadascú arribarà, farà cua, entrarà. I pel que fa a la programació d'aquest cap de setmana de Canal Reus, hi haurà un informatiu especial a les 2 del migdia i a les 8 del vespre, on els posarem el dia de la darrera actualitat. A banda, recuperarem arxius històrics de la ciutat, com l'anada completa de l'any 2016 amb la famosa tronada inversa, l'opció triada per l'audiència a través d'una enquesta a les xarxes socials de Canal Reus, que serà dissabte a 4:45 de la tarda, i també el 130 aniversari del Teatre Fortuny amb la recreació històrica de l'òpera Faust per part del Teatre Bravium i l'orquestra Camera Musicae, que s'emetrà diumenge 11:15 de la nit. A més, també podran gaudir del documental Maria i jo, finalista als Premis Goya 2011, el dissabte 11:15 de la nit i diumenge tarda familiar amb la pel·lícula infantil El bosc de Kibaki, seguida de l'obra de teatre Un barret de palla d'Itàlia, a partir de les 5 de la tarda. I amb la programació d'aquesta casa posem el punt i final a l'informatiu. Com ja saben, nosaltres hi tornem demà, però fins llavors poden seguir ben atents a l'actualitat a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Cel variable a l'espera d'un canvi de temps que ens arribarà durant les acaballes del cap de setmana. Dissabte tindrem un dia força ennuvolat amb algunes ullades de sol espontànies, tot i que diumenge els ruixats faran presència des de mig matí fins a matinada de dilluns. Les temperatures baixaran lentament, tant les màximes com les mínimes, entre 2 i 3 graus. El vent bufarà entre feble i moderat de component est-sud-est amb cops entre 15 i 30 km per hora.